Doncs molt bon dia a tots, gràcies per haver vingut. Aquesta roda de premsa, com sabeu, és la que fem prèvia a cada ple i en aquest cas doncs, ens toca el del ple del mes d'octubre, que es produirà demà passat. Volem destacar dos temes de l'ordre del dia. Un és la pròrroga del contracte amb TMS i l'altre és la modificació de les ordenances fiscals, de les quals us en parlarà la Eva Candela. Sobre TMS, la proposta del govern municipal és prorrogar el contracte un any més per properament fer un contracte de serveis per com a màxim 5 anys. Aquest tema ve de lluny. Nosaltres a l'anterior mandat vam intentar treure una concessió a 10 anys vista, però els grups de l'oposició, entre ells Esquerra Republicana, el va tombar. Recordo fins i tot doncs, que l'últim ple de mandat va ser un ple extraordinari en el qual portàvem ja els plecs de condicions i tota la informació per tal de publicar aquest nou concurs per la nova concessió. A més, en un nou incompliment del programa electoral de Tot per Terrassa, que demanava la municipalització. Al igual que Esquerra Republicana, fins i tot essent coneixedors de l'aplicació de l'Arsal i de les dificultats o de la impossibilitat de l'Ajuntament de Terrassa per municipalitzar aquest servei o per crear una empresa pública, van doncs, fer electoralisme i van doncs, dir que crearien aquesta empresa que, si recordeu bé, doncs, ja han desestimat. Doncs la primera pròrroga, la que van demanar fa un any, era precisament per fer veure que estudiaven aquest nou sistema de gestió. Ara, en la situació actual, que ens trobem de pandèmia, doncs, és evident que treure a concurs una nova concessió doncs, molt probablement acabaria deserta i, per tant, l'equip de govern es troba pràcticament en l'obligació d'estudiar aquesta altra opció, que és el contracte de serveis. El model de gestió que proposa el govern municipal tindrà un sobrecost, no sabem quin serà, però el que és evident és que si a la concessió traslladàvem tot el risc a l'operadora, en el contracte de serveis el risc és per l'Ajuntament. Per tant, si les coses continuen anant malament, i recordo que aquest any doncs, hi ha hagut pràcticament una reducció del 50% d'usuaris del servei, tots aquests sobrecostos o aquestes despeses aniran a càrrec de l'Ajuntament sense cap tipus de risc insisteixo, per l'operador que vingui. D'altra banda, des del PSC també hem presentat un seguit de propostes relatives al comerç, a l'ordenació del territori, salut i qualitat democràtica. De comerç en presentem 3, totes destinades a la preservació del teixit empresarial de la ciutat. La primera ja us la vam presentar fa aproximadament uns 15 dies, la recordo breument. És una proposta de resolució que parla de revitalitzar el comerç local. Proposem que l'Ajuntament destini un fons de descomptes al comerç local destinat a les famílies de la ciutat. Aquest fons ha d'estar destinat només a empreses que han patit algun tancament per restriccions sanitàries i ha d'anar acompanyat d'una forta campanya publicitària. Tenim clar que hem de preservar el comerç de proximitat de la ciutat perquè és un dels pilars de la nostra economia. La segona proposta és en format acord de junta de portaveus i va en la línia de decretar, d'ajudar directament a la restauració i al comerç de la ciutat. Volem que l'Ajuntament sol·liciti a la Generalitat l'augment del fons d'ajudes del sector de la restauració i el comerç, que considerem del tot insuficient. Creiem, a més, que la presa de decisions ha de ser compartida amb òrgans de representació sectorial i laboral, així com els ens locals, cosa que la Generalitat no ha fet fins ara. Totes les administracions som corresponsables en la preservació del teixit productiu i laboral i per això demanem estar present a la taula de negociacions. La darrera o la tercera proposta també és en format d'acord de junta de portaveus i demanem suport a les sales de festa, ball i concerts. Tot i aquesta proposta és molt més concreta que les anteriors, creiem que és important per buscar sinergies en aquests temps difícils en aquest sector. L'oci nocturn és un sector que porta tancat gairebé en la seva totalitat des de l'esclat de la pandèmia i la nostra proposta es fonamenta en allotjar part dels cicles culturals i musicals o engegar-ne de nous a les diverses sales de concerts, ball i festa que tenim a la ciutat.
La cultura és segura i està a les nostres mans que pugui ajudar a revitalitzar el sector. Sobre l'ordenació del territori en presentem dues, una sobre el pàrquing del Portal de Sant Roc i l'altra sobre la insostenibilitat del sistema de recollida pneumàtica i la proposta d'incloure millores mediambientals als nous desenvolupaments urbanístics. En relació a la primera, a la del pàrquing del Portal de Sant Roc, recordareu que fa un any ja en vam presentar una demanant que s'estudiessin totes les possibilitats, totes les alternatives a la reconstrucció de l'aparcament. En aquell moment l'equip de govern ens va tombar aquella proposta que vam presentar conjuntament amb Ciutadans i Junts per Terrassa, aduint que ja havia fet un encàrrec d'un estudi d'alternatives. Un any després, aquest estudi d'alternatives el tenim a les nostres mans i ha resultat ser no un estudi d'alternatives, sinó un avantprojecte de reconstrucció de l'aparcament del Portal de Sant Roc. El pressupost d'aquest estudi, d'aquest avantprojecte, ronda entre els 12 i els 15 milions d'euros si tenim en compte la urbanització de tot l'àmbit, de tots els carrers afectats. Arribats a aquest punt, considerem i demanem, tornem a demanar, que s'estudiïn alternatives a la reconstrucció d'aquest pàrquing. És a dir, alternatives d'usos, que tinguem dades en relació a la necessitat del comerç, sobretot del comerç del centre, del comerç de proximitat, i de què ha passat durant aquests mesos mentre l'aparcament ha estat aparcat, com s'ha reorganitzat la circulació, l'aparcament, i per tant puguem valorar, tinguem elements de valor, tinguem dades per valorar realment la necessitat de la reconstrucció d'aquest pàrquing. D'altra banda, també hi ha un fet que no és menor, la proposta proposa ajuntar els dos aparcaments, el de la plaça Vella i el del Portal de Sant Roc, mitjançant un túnel de 150 metres que passaria per sota del carrer Major, amb la qual cosa es centralitzen totes les entrades i sortides de vehicles, rodades, per la Rambla de Gara, aproximadament a l'alçada, per situar-nos, a l'alçada de l'estació Terrassa-Rambla, l'estació de ferrocarrils. Això implicaria també que aquell punt quedaria focalitzat on milers de vehicles, usuaris d'aquests dos aparcaments, haurien d'accedir en aquesta part de la Rambla a les 24 hores del dia. Això va en contra de moltes coses. Primer va en contra de la proposta que es va fer en l'anterior mandat de de transformar la Rambla en un veritable eix cívic que ja comencés des de la Rambleta del Pare Alegre. En l'anterior mandat vam presentar una proposta de millora i de reurbanització de la Rambleta que anava en aquesta línia. També hem de tenir en compte que el Pla de Mobilitat Urbana, aprovat per tots els grups del ple, un dels objectius, una de les propostes estrella, per dir-ho d'alguna manera, és la creació de la zona de baixes emissions. Aquesta proposta que estàvem comentant de reconstrucció del pàrquing va en contra absolutament d'aquest objectiu de creació de la zona de baixes emissions i va en contra també, i fins i tot m'atreviria a dir que ridiculitza la campanya publicitària amb la que aquest govern va iniciar el mandat, la qual va anomenar la Revolució Verda. Tot el que s'està plantejant actualment al voltant del pàrquing del Portal de Sant Roc no té res de verd ni de sostenible. Per tant, resumeixo, demanem que s'estudiïn alternatives a la construcció d'un pàrquing. Una última cosa, també vull recordar, i ho diu la proposta de resolució, el centre considerem que està ben dotat en quant a aparcaments soterrats i sobretot tinguem en compte que a 1 minut del Portal de Sant Roc hi ha un pàrquing municipal a la plaça del Progrés que mentre estava en funcionament el del Portal de Sant Roc tenia una planta desocupada. Ara que el del Portal de Sant Roc està tancat, el pàrquing de la plaça del Progrés està funcionant a ple rendiment. Penso que és una dada important i que també cal tenir en compte, sobretot, sabent que aquest pàrquing pot arribar costant, o sigui, tota l'operació pot arribar costant al voltant dels 15 milions d'euros.
La segona proposta de resolució en relació a temes de territori és la proposta de resolució que demanem també estudiar alternatives sostenibles a la recollida pneumàtica als nous sectors de creixement residencial. També recordareu que a principis d'aquest mandat l'actual govern va reimplantar, va repescar la implantació de les càrregues de recollida del sistema de recollida de residus per pneumàtica, pel sistema de pneumàtica, contraposant-se amb el que havíem fet al final de l'anterior mandat, en el qual havíem eliminat aquesta càrrega. A dia d'avui, insistim, pensem que és una càrrega que no té sentit, és una càrrega que és insostenible econòmica i mediambientalment no és sostenible, no aporta res, al contrari, els índexs de recollida selectiva mitjançant aquest sistema de recollida pneumàtica són iguals o fins i tot menors que els que puguem tenir amb la recollida de contenidors, i en tot cas, si es vol apostar per un veritable sistema de recollida de residus sostenible, s'hauria d'anar cap al porta a porta. Al mateix temps també proposem que aquestes càrregues urbanístiques en tot cas es derivin o es transformin cap a propostes de caràcter més sostenible, com podria ser la creació d'energia renovable mitjançant l'obligació d'instal·lació de plaques fotovoltaiques als terrats, a les cobertes d'aquests nous edificis, d'aquests nous sectors de creixement residencial, com podrien ser Can Marcet o Can Colomer o Torre-sana. Aquest seria una mica el sentit general d'aquestes dues propostes. La resta de propostes li cedeixo la paraula a la Eva per tal que us les pugui explicar. Gràcies. Molt bon dia, companys. Tornem a explicar els dictàmens del ple i un dels dictàmens més importants que es porten a aquest ple és el d'ordenances fiscals. En aquest tema hem de posar sobre la taula el que ens ha estranyat que l'equip de govern portés en un ple ordinari dintre de diferents punts de l'ordre del dia el que és les ordenances fiscals pel 2021. Com bé sabreu, d'altres anys aquest tema era considerat un dels temes, o té que continuar sent un dels temes més importants dintre de les qüestions de l'Ajuntament, i es feia un ple extraordinari. Un ple extraordinari que el que permet és més temps de debat entre tots els grups municipals i més temps de repensar-hi tots i donar-li la importància que té per tota una ciutat el que són les ordenances fiscals, com ho serà després el ple de pressupostos. I bé, doncs no ha sigut un ple extraordinari i se'ns presenta com un punt més en l'ordre del dia d'un ple ordinari. La proposta que fa el govern per a aquestes ordenances fiscals del 2021 està dirigida fonamentalment a poder fer exempcions a certes taxes de cara al sector de la restauració. Considerem que és una mesura raonable, però en aquest sentit, tot i ser raonable, el grup socialista presentarà dues esmenes. Per millorar la justícia de les exempcions, que es valorin alternatives als locals que no disposen terrasses, perquè el que proposa les ordenances de les terrasses en els bars i restaurants. I nosaltres pensem que aquesta és una mesura que, si bé és bona, evidentment, amb la pandèmia que estem patint i les dificultats que pateix aquest sector, hi ha molts bars i restaurants que no tenen terrassa i, per tant, no se'ls arriba aquesta ajuda. I el que pensem és que es té que valorar quines alternatives pot haver-hi a ajudar aquesta altra part d'aquest col·lectiu. També presentarem una esmena per poder fer extensiva la mesura a altres taxes, com podria ser la de residus. En definitiva, el que volem és que tothom que ho necessiti es pugui beneficiar d'una proposta d'ordenances fiscals en temps molt complicats. De cara a les propostes, de la resta de propostes que presentem, el nostre grup presentem dues propostes de resolució en temes de salut.
Una referent a l'activació del radar Covid i l'altra sobre la situació que està patint l'atenció primària. En quant a la de l'activació del radar Covid, quan la vam redactar va ser per motiu de que Catalunya era l'única comunitat autònoma que encara no tenia activat el radar Covid i per això la vam presentar. Ara, en aquests moments, ja està activat i per tant la retirarem. En quant a l'atenció primària, som tots conscients que ens estem afrontant amb una segona onada del Covid on el sistema sanitari està al límit. Els treballadors i treballadores del sector estan esgotats. Van patir amb moltes dificultats, molta angoixa a la primera onada i ja tenim la segona aquí. I en aquests moments qui està patint-ho més són els centres d'atenció primària. Per tant, presentem una bateria de propostes que no són per exigir en l'Ajuntament, sinó perquè siguin traslladades al Parlament de Catalunya per tal de que es torni enrere aquestes retallades que hem estat patint durant 10 anys en el sistema sanitari i que han fet que en aquest moment ens porti al col·lapse. Estem veient tots cada dia els CAPs, trucades telefòniques per poder-se posar en contacte amb els metges. Les tecnologies que tenen de telèfons no estan pensades per aquesta avalanxa. Pots passar-te hores i dies intentant trucar i parlar amb el teu metge. També pensem que hi ha atenció primària que no pot dependre d'un telèfon. Tenim persones vulnerables i que no tenen accés a les tecnologies com podem tenir-ho d'altres persones i això és una discriminació. I precisament són les persones més vulnerables amb qui tenim que estar més alerta en aquesta situació de la segona onada del Covid. Bé, també entre les propostes, a part de demanar la reversió de les retallades que s'han produït aquests 10 anys, també demanem que des del Parlament s'insti ja el Pacte per la Salut, que fa temps que s'està parlant, però no s'ha acabat de posar en marxa. Un pacte per la salut que el que vol és que hi hagi un consens entre tots els grups parlamentaris, entre tots els agents que intervenen en la salut i que ens pugui marcar la ruta que tenim que seguir en els propers anys. Presentem una altra proposta sobre qualitat democràtica, més ben dit dues, una sobre memòria històrica i l'altra sobre la realització d'un ple de l'estat de la ciutat. En quant a la de la memòria històrica, que serà un acord de Junta de Portaveus, hem vist que a algunes ciutats espanyoles s'està fent un malintencionat ús de la llei de la memòria històrica, retirant noms de persones que van defensar la legalitat vigent durant la Segona República. Creiem que és imprescindible reconèixer la tasca de tots aquells que van lluitar contra el feixisme. De la mateixa manera que hem de reconèixer aquells que van patir la posterior repressió de la dictadura. Els i les socialistes creiem que només hi ha una manera de tancar ferides i és dignificant a tots els damnants. La darrera que us presento és una moció sobre demanar el ple de l'estat de la ciutat. Bé, no és que el demanem, és que el reglament d'organització municipal ja preveu la realització d'un ple de l'estat de la ciutat, però encara no ha estat convocat. Llavors presentem aquest acord per tal que es convoqui properament, que se'n reguli el seu funcionament i se n'estableixi una periodicitat anual. És un exercici de transparència per la ciutadania que a més ha de permetre traçar línies mestres i col·laborar entre tots. Bé, és necessari que per treballar tots plegats en aquests moments difícils, des de l'equip de govern es posi en el marc d'un ple d'estat de la ciutat totes les qüestions perquè els altres grups municipals i inclús la ciutadania puguin també dir la seva.